sobtadament retornar el gran silenci a xiscles negres i roents. L'ordre deia. La creu va tornar a l'escola i Jesús fou clavat altre cop entre els llargs. Amb el braç enlairat cap un cel de llambordes, fixaven banderes de por. Despulles de naufragi. Parlo d'un temps de llum d'escorxador, sense ressò ni ombra d'esperança. Parlo d'uns ulls glaçats d'esgarrifança, fent el camí de l'escola amb la por de no esbrinar la fórmula del vent, l'àrea del cel o el gust de la tristesa. Parlo del temps de la meva infantesa i de l'infantesa de molta més gent. Hem vist com s'omplien presons i taüts, hem vist cossos nafrats per sagetes, llaurades prement sota el sou del tirà, i bisbes de greix amb la creu a una mà i a l'altra la serva naïnt la tragèdia. Hem vist la mort caminar sota pali per la gràcia de Déu.